Després passaríem als anomenats de baixa intensitat de suport, que serien, aquí acullen a persones amb un cert nivell de desenvolupament autònom que ja han aconseguit, que igualment necessiten un acompanyament, perquè igualment han de fer unes tasques que a vegades ells no són capaços de realitzar en tota totalitat. Se'ls dissenya un pla de treball individual. Aquí, des de Santa Lluïsa, hi ha els pisos de Mallorca, el carrer Mallorca i el carrer Bassegoda, i des de Llar de Pau hi ha el pis de l'Avinguda de Madrid. Aquí s'intenta que la persona arribi a aconseguir un pas més en el seu nivell d'autonomia i que igualment tinguin l'acompanyament del professional que vindrà allà i prèviament han pactat un pla de treball individual. Per finalitzar, tenim els anomenats pisos de supervisió. Aquí des de Santa Lluïsa hi ha 2 pisos a Guinardó i des de Llar de Pau hi ha un pis a Hospitalet. Aquí les persones que acullen aquests pisos generalment treballen o reben una prestació però que no li és suficient per poder pagar un lloguer convencional.